Comencem. Però hem començat? Sí, comencem. Converses entre amigues. Les converses que sempre tens, ara, en un podcast de Marta Aiza, Marina Barcel i Elia Calvo. Hola. Bon dia, bona tarda, bona nit. Una altra setmana més de podcast. Benvinguts i benvingudes. Bueno. Vale, doncs què tal la setmana, nenes? Com sempre, normal. A veure, jo ja sabeu que he retransmès la meva evolució del queixal del Hòstia, seny. sí. Ha sigut increïble. A veure, jo he estat bé, però amb la cara així. Emocionalment bé, però... No Són heavy. fotos que si no sou molt propers a mi No les veurem. no les veureu mai. A veure, que sí, jo us les puc ensenyar, però enviar-vos-les no, perquè després la gent és molt dolenta. Semblaves un dibuix Sí. animat. Molt heavy. Però, en plan, sembla sí. irreal, en plan, com... Així... Me mare em diu. O sigui, quan em va veure el dissabte al matí fa... "Ah! I si et quedes així?" I jo... Perquè no ens estigui veient, tenia la cara molt... O sigui, tenia un costat de la cara molt inflat. Molt, però molt inflat. O sigui, jo hi ha amigues que s'han tret el queixal del seny i realment van flipar amb la meva cara, saps? Sí, Feies bastanta por. O sigui, jo els amics, o sigui, estàvem els meus amics i veia Marta, el teu no story, ho ensenyis. em diuen, ai, qui és? I jo, ella em diuen, què li ha passat? Jo no m'ensenyava. Però t'imagines que no t'haguessis demanat la baixa, tia? I haguessis anat a treballar. Però és que no podia parlar. Cara al públic. Ja. És que no, o sigui, no podia parlar ni menjar, o sigui, és que no podia obrir la boca, tipus, per menjar un iogurt, saps? No podia agafar el iogurt, havia de sucar la Ja me'n cullera, recordo. com si fos en plan sucar la galeta a la Mare llet, meva. saps? Pues sucar la cullera i fer així. Bueno, va, a part d'això. Bueno, avui vinga. no parlarem dels queixals, Exacte, no és no. el tema. Parlarem de A mi les m'han primeres... empastat un queixal aquesta setmana, parlant de queixals. Bueno, ja està. Ah. Sí, tenia una Podem canviar el tema del podcast, si voleu. No, està. no. Va. Parlarem de les primeres Sí. vegades, com per exemple a mi la primera vegada que m'han tret un queixal. Ah. No, és broma. No, o sigui, parlem de les primeres vegades que creiem que és un moment al qual sempre recordaràs, no? Perquè és el primer cop que has fet alguna cosa o has sentit alguna cosa com és la por, l'amor o el que sigui. I realment quan busques al cercador les primeres vegades sempre està com bastant relacionat amb el sexe. sexe, sí. El primer cop que has No tingut una parlem. relació sexual o el primer cop... I bueno, que nosaltres no anem a fer això, sinó a parlar de les primeres vegades de veritat que tenim a la vida, que pot ser una cosa super insignificant i petita, però que realment és la primera vegada que has fet alguna cosa i no ho oblidaràs. I que n'hi ha moltes, o sigui, jo sempre feia allò de el primer últim dia de segon de batxillerat. O Ja, coses sí, així, que hi ha saps? moltes coses, sí. Hi ha moltíssimes coses que realment fem per primera vegada, però no, o sigui, com anem amb l'automàtic posat. Automàtic? Sí, amb el mode automàtic no ens adonem de res. Sí, exacte. Llavors això, doncs, qui vol començar? Sí, parlarem de les nostres primeres vegades, que ens ha semblat com més... Sí. Sí. Vale, doncs tu va, la primera. Vale. O sigui, últimament sempre començo jo. Sí, et toca. Espérate que lo encuentre. És que ens apuntem les coses, vale? Ai, sí! Jo, o sigui, m'apunto les coses perquè se m'obliden, però és que és una cosa que tinc avui. El que vaig a dir ara, saps? Ah, molt bé. Llavors és com, ara ho he vist i dic, ai, sí, M'estàs donant? Vale. sí, no sé, és igual. Doncs jo anava a parlar de la primera vegada que em va venir la regla, però perquè va ser graciós realment. I just avui tinc la regla, així que... Eso, m'ha fet gràcia. S'han alineat els planetes, com ell diu. Doncs a mi la primera vegada que em va vindre la regla era un 25 de desembre. Te'n recordes de la... Hòstia, Home, 25 de desembre és Nadal! Bueno, clar, El sí, regal, vale, clar. El meu regal sí, del sí. Papa Noel o del tió, segons el que celebreu, va ser la regla i jo, ole! Però és que em va venir, jo primer quan em desperto o vaig a obrir els regals i després tinc dinar familiar i res, estem allà, doncs dinem a casa del meu tiet, estem tota la tarda i fins la nit quasi, saps? Bueno, doncs clar, jo evidentment no tenia absolutament res a casa del meu tiet, saps? Ai, pobret. Però ja sabies què era la regla, no? No, No sabies res. ahí va. No. Jo vaig anar al lavabo i quan em vaig posar els pantalons tenia una cosa marró. I jo en plan, que raro, clar, jo en aquell moment no sabia que la sang podia Ja. ser marró. O sigui, és que Ja. tampoc t'expliquen Clar, totes no, no aquestes t'expliquen, coses. no. Tipo, no t'expliquen que la regla té un procés i que no sempre és sang ultravermella, Ja, ja. saps? Llavors, clar, jo vaig enviar un WhatsApp a la meva amiga i li dic, oye, una cosa, quan tinc marró, és la regla? I em diu, sí.
t'ha vingut ja. Clar, jo, doncs vale, m'ha vingut la regla, tal, no sé què, em vaig posar paper, no sé què, i vaig anar discretament a ma mare i li vaig dir, mama, una cosa, que m'ha vingut la regla... Ai, que mona. I just el meu germà anava a tornar a casa per tornar, saps? I diu, doncs digue-li a l'Àlex que et porti compreses, que les tinc en aquell calaix, que tal, que no sé què, que no sé quantos. I jo, vale, perfecte, no s'ha enterat ningú, però bàsicament perquè em feia pal que tothom, saps? Ai, t'ha vingut, la primera... No? Vale, doncs jo estava ara amb els meus cosins a la planta tercera i va arribar el meu germà, m'ho va donar, tal, no sé què, vaig anar al lavabo i quan vaig sortir vaig anar a dir-li a ma mare, ja està. I quan vaig entrar a la sala on estaven tots, meva àvia crida, ai, la nena que es fa gran, que li ha vingut la regla. En sèrio? I jo, mama, tio, una cosa que no havies de dir. Pobreta, tio, quina vergonya. I clar, i tots, la meva tieta també, ai, no sé què, que la petita... Perquè clar, jo soc la petita de la casa, llavors, la petita que es fa gran, que tal, que no sé què, i jo així en plan, tierra, trágame ja. Llavors, per això me'n recordo, perquè va ser un moment que just era com 25 de desembre, que és Nadal, que és com... Bueno, a part de que sempre em ve la regla quan tinc coses importants, tipus viatges, cap d'any... Sí, és... Sempre està allà quan no la necessites, sincerament. Però bueno... És que mai la necessites. No, realment no. No, bueno, sí, Bueno, sí, però... No, doncs això, i clar, me'n recordo de tot el procés perquè... Jolín, és una primera vegada important, però que realment no era tant ni pel mal ni per res, era perquè pel desconeixement de que jo sabia que la regla primer em baixaria de color marró. És que ni idea, saps? Jo no me'n recordo. Jo sí. La meva va ser bastant graciosa, també. Sí? Sí. Què et va passar? A la tarda, és que clar, a mi me baixar molt d'hora. A quina edat? 10 anys i mig. Hòstia. Jo estava jugant amb nines, amb la regla. Que mona. Sí. I això, És i que això a la t'ha tarda vaig ser la primera de la classe, la veritat. Però bueno, això. A la tarda vaig anar a gravar un vídeo amb les meves amigues per participar al My Camp Rock 2. Ai, m'encanta! Jo no el vaig gravar mai, però... Jo sí. I vaig arribar a casa, vaig a la meva habitació, m'estic posant el pijama, no sé què, i clar, em trobo les calces tacades, i jo plorant, i ma mare, que t'ha baixat la regla! I jo en plan, què és eso? O sigui, sabia el que era, saps? Però en plan, per què, saps? I això, llavors me'n recordo, em va donar una compresa enorme, però en plan que m'ha de posar, que no podia caminar. A mi també. És que m'anava de dalt, en plan, donava la volta quasi. I això, i me'n recordo que em deia, en plan, per molt que t'aixuguis, no marxarà, I jo, no! Ja, a mi també m'ha passat, jo pensava, dic, m'aixugo i ja està, saps? I després va trucar tota la família, em van portar al cine per celebrar-ho. En sèrio? Hòstia, que tenir la regla és una celebració. Com cumple de quinceañera, però com la regla. Sí. No, jo va venir al col·le. Ah, sí? Tenia com a 6è de primària. No sé si tenia 12 anys, és que no me'n recordo exactament, però vaig anar com al lavabo i tenia sang. I vaig començar a plorar i vaig anar a una amiga que tenia, que ja no, o sigui, que es deia Eulàlia, i vaig dir, hola Eulàlia, si m'estàs escoltant. I vaig dir que tenia un problema tal, que si em podia acompanyar al lavabo, i li vaig ensenyar i vaig dir, mira, què és això? Que jo t'ho juro que no sabia ni què era la regla. No tenia coneixement de res. Però és que és aquest el problema, que no ens pensava que tenia un problema i tio. que estava malalta, jo estava plorant molt, en plan, me muero mañana, en plan, hipocondriaca des de petita, literalment. O sigui, va anar a buscar com una compresa i me la va posar i tot. És més mona. Em va posar la compresa, em va dir, li vaig dir, això què és? Perquè sortien les ales de la compresa, saps? Em diu, això t'ho poses per sota, perquè s'enganxa. Més mona, jo... Hi ha una compresa pel col·le, però què és això? Què m'està passant? És que a mi em fa molta ràbia, en plan, el desconeixement aquest, la poca educació, saps? Al igual que amb l'educació sexual també n'hi ha molt poca, i crec que ara n'hi ha alguna més, però no crec que sigui mai suficient, però amb el tema de la regla és com... I és super... Vull dir, a mi em feia ràbia haver de dir, és que ja al lavabo i dir baixet, és que tinc la regla. Sí. I jo no ho deia baixet, Jo li deia al profe, mira, tinc la regla, si vols em desangro aquí mateix, com tu vulguis. I el profe em mirava i en plan, no, super traumatitzat, en plan, que la niña me va a sacar sangre por él. Però és que és com que ho hagis de dir, és molt heavy, en plan, he d'anar al lavabo.
O sigui, ja sigui no, sé o no, per què ja, no en pixen. plan, pots deixar anar al lavabo a la persona que està tenint d'anar al lavabo perquè potser s'està pixant a sobre, o té caca, simplement, Sí. o potser li fa molt Ja. mal la regla, o li passa alguna cosa, quan al lavabo un moment per tenir el Ja. seu espai, en plan, Mai ho he entès, però fes, no perquè sé, o sigui, teniu aquest problema, però com a professora jo o mai sigui, jo- faria això, o sigui, Jo si vols entenc anar que al no lavabo, vols... Ves. Sí. ves. Jo entenc Sí. que no volen com potenciar Ja. el que és... no es sé. vagi molt, saps? Però, tipus, no deixis que vagin dos junts, o Vale, saps? ok, no, dues ho entenc, persones va. juntes i ja està. Vull dir, jo quan era entrenadora em deien que havien d'anar al lavabo i anaven al lavabo. Sí, Clar. clar, o Sí, sigui, a veure, Anar. si estaven fent alguna important, els deia, pots esperar-te a que acabem això i després vas? Sí. Si em deien que no, doncs... clar, com a Res. prohibició, saps? Jo, per exemple, potser arribaves al pati a la mitja hora, et comences a pixar i deien per què no has donat a l'hora al pati? Perquè no no va tenia. I jo, doncs perquè no tenia, em diuen, no, nosaltres esperaves 2 hores, i és en plan... o sigui, jo crec que ara ha canviat I a bastant més això, però espero, abans eh? jo Es ho passava passava fatal, malament, clar. en plan, em pixava, un dia em vaig pixar a classe. No ho explicaré perquè fa molta vergonya, No ho però... explicaré, ja ho he explicat, però... Ja, però Ja ho he dit. tota la història no, però em vaig pixar a classe, Mare meva. literalment. Segur que després d'aquell moment et van deixar anar al lavabo sempre. Sí. Bueno, Vale, doncs ara et toca a tu. a mi, vale. Sí, va. Aviam, un segon, perquè... Aviam, Perquè- vale. Perquè ens oblidem de tot. Sí, Vale. és fort la nostra memòria, som com Dori. Vale, crec que començaré parlant de la primera festa universitària a la que vam anar, que amb tu, desgraciadament, no va ser. No, Tu no vas venir, però No bueno, me'n recordo, la Marta no. i jo sí perquè que jo estàvem. treballava el dia següent, com sempre. No me'n recordo. Ah, pot ser. No, pot ser Jo- no segur, perquè que era un divendres, O un dijous. un dijous. No ho sé. Un dijous fijo. Segurament Festa un dijous. universitària dijous. Sí, sí, un Girona. dijous perquè teníem classe el dia següent. Bueno, Ah, sí? Va- És va el dia que ser- vas despertar a les 8 del matí? No. Ah, vale. va ser bastant dramàtic Ah. perquè... És que sotra. Sí, se sotra és. També podríem parlar d'aquella. Sí. O sigui, jo com que... No sé, la gent em diu que és perquè estic prima. Jo crec que és perquè no bec gaire alcohol, suposo que és les dues coses. Però bueno, que jo amb res ja vaig borratxa. O sigui, jo era la típica que no feia falta que em comprés alcohol perquè només d'anar picant dels meus amics ja anava Picant. contenta. Sí, en plan, aviam què tens? Pica de beguda. Sí. Llavors, compartíem alcohol 4 persones, vale? Una d'elles era la Marta. No me'n recordo de res. Com va Sí. ser això? El primer, Imagina't. per l'amic invisible. Que Bueno, broma. sí, és que... No, ja te'n recordaràs, tranquil. I vam decidir beure l'alcohol en gots així petits de cafè, d'aquests de plàstic de color blanc. Això, estàvem a casa d'algú? No, al carrer. Vam anar a Els sopar... típics de flor que Sí. feies Quan era... a l'escola. Sí, vale. Pues jo crec que posàvem 3 quarts d'alcohol i un dit de... Pot ser possible. Bueno, total, que vam acabar totes una mica perjudicades. Jo no, o sigui, a mi em va sentar una cosa malament del sopar, segur. Ja m'estic El- recordant. el Va ser vaig molt escarós. fotre. Vale, ja m'estic recordant de tot. Però és que la memòria sempre ve. Sí. I la Marta, o sigui, vam entrar a una discoteca només perquè jo Que bo. necessitava vomitar, vale? La Marta em va deixar la porta oberta de pam a pam. Jo de cop vaig mirar i hi havia una cua com de 20 persones així esperant a que sortís del lavabo. Bueno, en fi, bastant dramàtic, total. Que després, al cap de molt poc, vam anar a dormir a casa d'una companya de la uni. A Hostalric. Jo vaig estar, sí. Que jo no dormia, jo la Sí, meva maleta tu havies de dormir la a tenia l'altre a lloc. Girona. Sí. Em vaig despertar a Hostalric, o sigui, em vaig espantar, No em ric. Jo ho explico molt, aquesta història, perquè em vaig despertar, en plan, borratxa encara, i em vaig fotre una hòstia contra ell, vull dir, quan estic. Ala. I vaig sortir... Què ha passat? M'han Sí. raptat. Doncs Fots jo, un salric. o sigui, jo estava dormint a una habitació amb la companya i ella a l'altra, vale? Llavors jo em trobava molt malament i vaig estar tota la nit llevant-me cada No. 3 minuts a vomitar. Estic enfadada amb I tu ara mateix un estava- altre cop. I estava la mare de Perquè vas picar la una nostra cosa que amiga. no vols. No, No. perquè em va fer una putada. No va ser per tant. O Que sigui, va. si vaig quedar fatal jo. Bueno, estava la mare d'aquesta amiga doncs, passejant per la casa, vale? També. I llavors jo em vaig llevar ja, que ja devia ser de dia quasi, per tornar al lavabo a vomitar i quan vaig sortir em va dir, oye, ¿tu amiga está bien? I jo, sí, no sé. I em va dir, es que se ha levantado muchas veces. O sigui, clar, pensava que era jo, saps? I la tia Era jo, i jo, no sé. I després li va dir, Quan Que em mala. vaig llevar em va mirar raro. i després, I jo no estava entenent res. i després, I tu,
què hago aquí? Primer de tot. Primer de tot, què faig aquí? I l'altre ja li va dir, en plan, mama, però si ha sido ella. I en plan, merda, tio, que jo li he dit que no sé. Vaig quedar com una borratxa. Bueno, tu loca, jo. devies pensar que la Marta també s'havia aixecat. Clar, Sí, una merda. No, Si tu sabies que jo estava allà fatal. Sí, i després, és que clar, la història no acaba aquí. És una mica escarós el que explicaré ara, potser, però bueno. Jo no vaig anar a classe. Jo no vaig anar a classe. Jo sí, no? Sí. Jo no, però de veritat que, o sigui, no va ser només per l'alcohol, em va sentar algú malament. Tu havies de tornar a Girona per la maleta, sí o sí. És veritat, així que- estava pensant ara per què com vaig anar a classe. Jo no, perquè em trobo molt malament, total, que me'n vaig anar a casa i em van deixar una bossa Ah, sí, vas... o sigui, d'aquestes de roba, ¿vale? Quin fàstic, tio. Per si Que m'agafen ganes de asco! vomitar. No! No, espera't, espera't, un moment. Espera't, que no ha El acabat. millor és que jo vaig seure al tren i jo anava en plan... O sigui, anava així sense mirar el mòbil, vale? Mirant cap amunt, arribo a l'estació de Granollers, baixo, no sé què, jo supercontenta, en plan, toma, no he vomitat, tal. Pujo el cotxe amb el meu pare, anem cap a casa, quedaven 2 minuts per arribar a casa i li dic, papa, no puc, i vaig agafar la bossa i no donaré més detalls, però va ser una mica escarós. I ja està, i l'altre dia em vaig trobar bé, però... Clar, si quan ho treus tot... Però va ser bastant Ja està, dramàtic. però tirar-te'n. Va ser bastant Que dramàtic. manera, saps? Boníssim, Sí. Entre que vaig veure potser una mica més del compte, que em va sentar malament un peix, era rap, amb una salsa molt rara, a mi em va sentar molt malament. És que les salses... I- ojo. Sopa juntes. Sí, però tu vas sopar una altra cosa, perquè podies escollir si carn o peix. Ah, vale, no me'n recordo. Sí, i això, i ja està. Llavors, aquesta va ser la meva festa universitària, bastant dramàtic tot, i ja està. Bueno, la primera podríem dir que va ser el que es fa al principi, tio. Com es diu? Les novetades. No, això no és, Ja, tia. però les novetats... Sí, va... Em vaig desinstal·lar el WhatsApp sense voler, les novetats. Sí. Vaig mirar el mòbil i vaig dir... Per què no On tinc està el WhatsApp? On està? I me l'havia desinstal·lat. No sé com encara, però... No, jo a les novetats també vaig estaves? Sí, jo vaig anar, l'únic que clar, jo no ens coneixíem com a tal, saps? Que guai. En plan, jo estava amb una... Jo anava de matins i estava amb una Ja. altra gent. De fet, és que no estava, crec, ni amb el grup, o sigui, en plan, amb les altres 4, amb la Carla, No, la Nori, encara la no. Berta, encara no d'esto. No. O sigui, en plan, estàvem amb És que les fèiem primeres que vaig bastant conèixer. poc que- Sí, feia molt... Feia molt poc que feies- havíem començat la uni. Tu i jo tampoc érem amigues. No, jo és que... No, ja. Jo et queia malament, no, al principi. No em queies malament, només... Eres pensava borde. que eres... Sí, exacte. Sí, tothom, Però a mi també em passa. tothom em diu, tio, és que al principi em foties por perquè feia Clar, una cara de borde i jo en sí, plan, és que que no és soc veritat, borde, tia. que soc un amor de persona, en veritat. A mi també em passa, a mi, jo Què tinc passa? una No, amiga... no, què anaves a dir? S'ha callat. Que sí, que ets una bona persona, però que a vegades sueltes cada cosa Ja, que ja dius, ho sé. què li passa? Relájate. Sí, La tia està bájate. fatal, ja ho sé. No, a mi em va passar una de les meves millors amigues de la Blume, en plan, allà a l'escola on estava, que era el centre del rendiment, sempre em diu, jo quan et vaig veure per primera vegada vaig dir, aquesta noia em caurà fatal, i després, en plan, és la que més relació tinc, i de Sol les passar, úniques sí. que tinc més Jo també relació. vaig pensar en tu, dic, Sí. aquesta tia no... Sí. I ara no, Ja, no mira. et suporto, tampoc, però... però som molt amigues. Ara, jo tampoc t'aguanto. Jo estic al mig, Anem a com barallar-nos. sempre, però... Tal qual, posa la contrasenya, amore. Bueno, Bueno, va. No, La que en veritat teva- t'estimo, però... pots explicar la teva borratxera, si vols? Sí, Sí, és la primera borratxera, és que va ser brutal. O sigui, és bastant curt, perquè tampoc vull explicar-ho tot perquè és bastant heavy, però... O sigui, vaig acabar a un parc de Granollers, per aquí als cines, amb gent que realment ni coneixia del tot, que era com de classe, als 14 anys. 14 anys, Als 14 anys, sí. Heavy. Sí. Marta, que vindrà la policia. Doncs teníem un munt d'ampolles d'alcohol, jo no sé què vaig... No sé, és que no sé, crec que era vodka amb Fanta i Llimona, no ho sé, alguna així. Però no sé, no me'n recordo de Però és com que jo estava, o sigui... Segur que era vodka? Perquè Sí. sempre... Jo me'n recordo que quan érem més petites era Lima, és que No, era jo no. Lima 43 o alguna així. Sortia cada Que ara cop. Era vomito vodka, només- vodka, perquè ara no puc. Ah, jo és que no puc amb allò, és que sembla pipi i només de veure-ho és com... Bueno, ja està, jo putaré. Però, o sigui, no me'n recordo de com jo em vaig emborratxar, no vaig putar, però no me'n recordo de res. Només sé que em vaig tirar des d'un precipici així però de gespa, saps? Del cementiri, rodant. Però bueno, va ser divertit. La cosa és que... La cosa és Sí, que... el trenques un braç, però va ser divertit. Okay. No, això no és important. L'important és que d'aquí
que va ser el primer cop que vaig beure alcohol, vaig acabar a una reunió d'Alcohòlics Anònims. No em fa gràcia. Però no ho entenc. No, Com vas acabar jo t'explico. Ah, vale. Jo t'explico, però clar, jo em vaig sentir un alcohòlic i va ser el primer cop que provo l'alcohol i acabo a una reunió d'Alcohòlics Anònims. Vale, doncs un tu company... sabràs amb qui et juntes, eh? No, aquella gent... Bueno, un company es veu que li va donar com un coma... És el primer cop que bevia també i es va quedar tirat a mig de la carretera i ningú es va donar. Sí, sisplau. I quasi es mor. Hòstia, controleu-vos de Sí, veritat, i els profes es van adonar i van muntar una reunió amb una associació d'Alcohòlics Anònims. Literalment em van donar papers d'Alcohòlics Anònims que havia de subratllar quantes vegades havia begut. I tu? Una. Ja, és que jo en plan... Bueno, de dies una. No, però jo de estava... gots, uns I quants. ma mare ho va veure i va dir, què és això? I jo, un projecte de classe, saps? Mare meva. Total, que vaig acabar una reunió d'Alcohòlics Anònims a persones reals de 40 anys, quan estaven explicant la seva història. I tu, hola! Clar, i tots els que vam participar al botellón així. Hola, Marta. Però jo vaig flipar, o sigui, jo vaig passar fatal. Era per espantar-vos. Com he acabat? Ja, jo crec que sí, potser eren actors. No eren actors, però com vaig acabar Potser allà? sí, no ho saps tu mai. Bueno, no sé, Això. era bastant Preguntau, rar, estàvem ves ara i plorant i tot, preguntau bastant aviam. heavy, però jo ho vaig passar fatal, dic. Home. Què faig aquí? Si he begut un cop a la meva vida, jo no sóc alcohòlica. Ho van fer expressament. Però Sí, veus, hi ha moltes maneres d'ensenyar. O sigui, no crec que sí. sigui la correcta. Ja, No, a veure, ara ho penso i realment, bueno, no sé. Tia, però no. Però ho vaig passar molt malament, perquè clar, Que es pot veure- ho has vist molt aquella persona. Es Home, pot beure alcohol és que- sense haver d'arribar als extrems, Clar. vull dir, saps? No és la Però forma... és que tampoc era la nostra responsabilitat i és com que va ser com Ja, però... un bucle tot de, Ja. ets alcohòlica o has de cuidar la gent que les alcoholitza, doncs mira, a mi que me cuentes, saps? En plan, Ja. Ja. da igual, ja està. És la meva història, la primera borratxera que va acabar bastant malament. És que emborratxar-me heavy Jo sé. a la uni 2 cops. Jo una, però Perquè te no juntes va amb ser mi, culpa clar. meva. No, Jo No una... va ser culpa teva. No, perquè jo no, o sigui, jo havia sopat molt poc i vaig anar a una festa que no coneixia molta gent i li vaig dir a una amiga, fes-me tu els cubates perquè la gent que no conec, no sé què em posarà, saps? I es veu que aquesta amiga anava a tope i jo no ho sabia. I vaig arribar a la festa a les 12, crec, i a la 1:30 estava dormint ja. Sabeu què em va passar a mi? O És sigui que que- m'acabo de recordar. Què et va passar? És que m'acabo de recordar del primer cop que vaig beure alcohol. Jo no sabia com es feien els cubetes, aleshores, clar, normalment et posen primer l'alcohol i després l'altre. Pues a mi em van posar primer l'alcohol i jo pensava que ja estava. I jo anava bevent. I em van dir, què fas? Que falta l'altre. Sí. Però està dolentíssim, Està però és que sí. jo no bec ara i tampoc és que m'agradi. No. Sí. A mi mai m'ha agradat, Jo crec que també per això em sentava tan malament, perquè... Jo recomano no a m'agrada tothom gens. que si ja us ho passeu bé, no No beveu. beveu. Ja. Perquè és que l'excusa aquesta de és que necessito l'alcohol per passar-m'ho bé, caris, si No, això necessiteu sí que és això, veritat. aneu al psicòleg. Ja està. Jo m'ho he passat molt bé a vegades que no he begut, Sí. en plan com... M'he passat Una superbé. mica. O una Perquè birra. o sigui, Ja, una birra. L'últim cop que vam sortir tu i jo, vam beure una mica, però en plan anàvem borratxes. Bueno, No. l'últim cop potser És que ens saps què hem passat. passa? No, però saps què ens passa tu i jo? Que sembla que anem borratxes i no anem borratxes. Ja, perquè ens ho passem molt bé. Exacte, però és que vosaltres, o sigui, és el que vaig dir jo un I dia. amb tu també ens passa. Sí. Si ens juntem amb tu... Si ens juntem les tres, o sigui, si estem alguna de les dues, o les tres, pot ser que creieu que aquestes noies Sí. no hi Van- toquen sí, gaire. van malament, però no, en se veritat se'ns estem va bé. l'olla, sí. Sí. Però bueno, no passa res. Ens ho Però passem aquell bé. dia em vaig apuntar a la Isa de les Tentacions. Sí. Va ser un moment d'ida de olla total. Literalment vaig escriure a Isa seré la canyada perfecta. Fatal. Hola, me llamo Marta. Sí, és que vaig fer la... Sí, t'ho vaig escriure jo. Veus, jo no anava borratxa perquè jo vaig escriure perfectament al mail. Sí, bueno. Y tengo 3 años. Sí, Hòstia, quina vergonya. va ser molt risses. Ojalà et contestin. No. No, aniré. no crec que la contestin mai. No, no sé, no tinc pinta d'anar a la Isla de les Tentacions. Bueno, no se sap mai. Bueno, doncs mira, jo l'altra primera vegada que tinc apuntat és la primera vegada que vaig anar en plan a un concert gran, però explico context. Jo, vull dir, sempre de petita he volgut com... Pues m'agrada molt això d'actuar, de cantar, ballar, vull dir, jo una vegada en una discoteca d'un hotel tenint potser 10 anys vaig anar al DJ a demanar-li que posés Maria Isabel i vaig posar-me a ballar
tota la coreografia des d'inici a final, perquè me la sabia sencera, enmig de la discoteca i totes les persones grans mirant-me en plan. I els meus pares, així de... Aquesta és la nostra filla. I bueno, en plan, clar, jo era una persona que no ho he exterioritzat mai, lo de o voler ser cantant o voler ser bailarina o tal, perquè com feia sincro estava focus amb la sincro i només acaben d'ahir, vamos, per res del món, saps? Llavors, sí que havia anat a altres concerts abans, però eren més petits, i el primer concert a lo Palau Sant Jordi que vaig anar va ser el d'OT 2017, perquè clar, jo ja m'ho podia pagar jo, saps? Vull dir, no hi havia anat abans perquè no m'ho pagava jo. Però hi vaig anar i clar, vaig veure tot allò, tot el que movia, i o sigui, és que jo estava com si estigués jo sola veient el concert, saps? Sabeu l'efecte de que se'n va tothom i tu així, en plan, enganxada mirant tot. Clar, jo vaig sortir d'allà, i a part va actuar la Lola, o sigui, la Mimi va actuar ja com a Lola Índigo, saps, amb les seves ballarines, i jo vaig sortir d'allà i li vaig dir, mama, tio, vull ser això. Sí, o sigui, sí, i sempre em passa que quan vaig a veure un concert així, amb els petits també em passa, però amb els multitudinaris més, però perquè es veu més la reacció del públic, no perquè vulgui, saps? Vull dir, per omplir un Palau Sant Jordi és molt difícil, saps? És molt complicat. Llavors, aquest últim que vaig anar a veure la Rosalia, jo és que em vaig aguantar les llàgrimes perquè no estava plorant perquè m'emocionés la cançó, que també, saps? Però estava plorant de l'orgullosa que em sentia per aquesta persona que havia aconseguit tot el que havia aconseguit, saps? I el molt que jo ho desitjava, això. Era com situacions supercreuades i super tot, saps? I era com, sisplau, necessito vacances. Però t'entenc el feeling, Sí, llavors és com que a través d'això ja m'havia anat donant compte, per exemple, en la carrera, ja em vaig començar a donar compte que m'agradaven altres coses i tal, no sé què. I era com algo que tenia amagat o tenia bloquejat a mi mateixa, saps? I que arrel d'haver anat a concerts multitudinaris, haver anat a veure musicals, obres de teatre, pues se m'ha com despertat molt més això al fer-lo de les actuacions aquestes que faig a la festa major, saps? Vull dir, jo vaig baixar un dia de l'escenari i li vaig dir, mama, és això. O sigui, en plan, com m'acabo de sentir a l'escenari, no, o sigui, no m'he sentit mai així, saps? A ningun lloc. Llavors, en plan, és gràcies perquè a vegades les primeres vegades et fan potser descobrir què és el que vols o no a la vida, o en aquell moment, o sigui, no passa res si ara, per exemple, vols ser actriu i demà vols estar en una oficina treballant, és que és lícit tot, o sigui, ens hem de permetre poder canviar i poder descobrir coses, i us recomano, aneu a concerts, aneu a obres de teatre, aneu a musicals, sobretot aneu al teatre, si us plau. Sí, aniré sola. Ja, és que tia, no puc. Li he dit a ella per si volia venir. Ja veus que... Què vas a veure? És una obra jo avui vaig... Sí, és bastant... Jo avui vaig a veure la Jaula de les Locas. Dol i tot això. Jo ho vaig mirar ahir, però és que està una miqueta car i va ser com... Clar, veus, aquest és el problema. Sisplau, pagueu, aneu al teatre, perquè si no, els actors i actrius... Por favor, i que és superguai, vull dir... Jo quan m'ho pagaven els meus pares anava sempre a veure obres de teatre, i jo quan m'ho vaig haver de pagar jo era... A veure, és que és car, però vaig a concerts. Però val molt la pena. Però val molt la pena, o sigui, és que... és molt guai, realment. I inclús, a vegades, si no t'agrada tant, és que sempre hi ha alguna que pots aprendre. Sí, sempre aprens alguna cosa. I si no et vols gastar molts diners, sempre pots anar a veure impro-shows o coses així, també és més barat. Impro-show és molt guai. Però entenc el sentiment que dius, en plan, com que per primer cop t'adones que vols fer allò. A mi em va passar anant al cine. Vale, quan vaig anar al cine sola per primer cop, perquè al final quan vas acompanyat o acompanyada és diferent. Vale? I vaig veure una pel·lícula i em va marcar molt, però hi vaig plorar no per la pel·lícula ni pel missatge, sinó perquè em vaig adonar que jo volia fer com el guió i tot això, em va com apassionar que flipes, i vaig descobrir-me i vaig dir, vale, he de canviar. O sigui, vull fer això, tot i que sigui un anunci d'igual, però vull fer això, saps? I és adonar-te per primer cop el que realment et mou per dins, que professionalment també ho pots aconseguir, que mai se sap que potser no, però ho pots intentar, vull dir, jo potser mai em dedico a ser cantant, saps? Però sé que la sensació que vaig sentir o com em vaig sentir després jo quan vaig pujar a un escenari, sé que és la que vull buscar per ser feliç jo a la meva vida, o sigui, cadascú té el seu, saps? Llavors és com algo que vaig descobrir arrel d'això, i que sempre que surto d'un concert, sigui qui sigui l'artista, és com... Em dona un cop, o sigui, una energia que dius...
Una motivació. És que el dia següent em posaria, saps? Jo què sé, canviaria la meva vida per complet. No puc, però ho faria, saps? En plan, és com deixaria tot i diria, vale, ara només això. Però clar, la societat no t'ho permet. Però bueno, ja està. Estàs en ello. Sí, però clar, és un camí... És decidir fer una altra cosa, estudiar una altra cosa, i és ja, anar a poc a poc i ja està. Exacte, és a poc a poc, perquè a vegades volem tantes coses a la vegada que no les podem abarcar. Jo després potser ho estudio i dic, vale, no és el meu, saps? És que no se sap mai, o potser descobreixo per primera vegada una altra cosa del sector. És això. I a mi em passa que a vegades, per exemple, jo estic a classe i faig alguna cosa i dic, és que no ho veig, és que no ho veig. I després, per exemple, l'altre dia vam fer la mostra, que era en plan com l'escena que estàvem treballant, doncs la vam fer al final, i vaig acabar i vaig dir, és que cada vegada que faig com una mostra o com faig alguna cosa on jo sento que he evolucionat, saps, com a professional, és com que sento que cada vegada és això, saps? En plan, és això el que jo necessito a la meva vida. Llavors això... És molt maco. Costa, perquè dius, no voy a ganar ni un puto duro en anys, perquè són sectors, al final el sector passa això, que aneu al teatre i això, interesseu-vos per la cultura, perquè al final també la gent d'aquest sector costa una mica evolucionar i al final treballes de gratis. Costa molt, però bueno, a veure, que això que diuen de tot esforç de la seva recompensa, no considero que sigui veritat, perquè hi ha molta gent que s'esforça molt i mai ho aconsegueix, però sí que és veritat que has de lluitar pels teus somnis. No et pots quedar esperant que et passin les coses. Vull dir, has de lluitar i si algun dia et passa, doncs mira, eso que te llevas. O sigui, jo el meu objectiu no és ser hiperconeguda ni dedicar-me a això. O sigui, jo puguem fer un dia una obra de teatre que ja estaré supercontenta, saps? I si després ve tot l'altre, doncs benvingut sigui, saps? Però no em marcaré un objectiu de voler ser lo más de lo más, perquè no seria real. Al final és el que et mou quan ho fas. Clar. Sí, hi ha una sèrie nova que és a Filming, que és Self-Tape, que parla... jo la vull veure, sí, la vull veure. Bueno, i és el que diu ella en un tros, que és com un monòleg en el qual parla ella del ser actriu, i diu que ser actriu no és igual a ser famosa, o sigui, ser actriu no és igual a ser coneguda, sinó el que et mou per dins quan tu ets actriu fent una obra de teatre quan t'estan mirant 10 persones, saps? I bueno, al final és això, és com jo, si faig un curt un dia, que ara estic fent un curt, és com potser el veu 4 persones, però l'hauré fet per mi, saps? Clar, exacte. I com m'estic sentint en el procés de fer-ho. Clar, és diferent. Sí, és com quan jo competia, que jo li deia a ma mare, no vagis a dir que si he guanyat, si tal, si no sé què, però per què tal, no sé què, si heu quedat bé o el que sigui, doncs ho dic. I jo no, perquè jo ho faig per mi. O sigui, si jo quedo primera o segona o tercera, és perquè jo vull quedar primera o segona o tercera, evidentment no depèn de tot de mi, saps? Però que vull dir que si aconseguia un resultat, al final era per mi, no per anar explicant-ho a tothom. Doncs això. Quin és el següent? És que crec que anem... Fatal de temps, bueno, ara... Bueno, doncs fem 2 en comptes de 3. Sí, ho resumim. Em toca a mi? Sí. Vale. Bueno, jo deixaré de ser tan intensa. La meva tercera és una mica... Vale, jo deixaré de ser tan intensa, vale? I parlaré de... No sé si dir el primer cop que vaig anar a Canet Rock o el primer cop que la vaig liar a un festival, vale? Bueno, digues allò. I això, sí. És perquè vull explicar una cosa perquè necessito col·laboració ciutadana, vale? Vale, farem TikTok d'això, vale? Vale. Com col·laboració ciutadana? Sí. Ara ho entenes. Explico. Hem de fer un TikTok d'això. A mi no em deixen explicar les coses per no fer spoilers i elles ho saben tot. No, però perquè m'ho va dir fa molt. No, em sembla just. No. Atenta, que està parlant de penjar. Explico el que em va passar, vale? Jo vaig anar a Canet Rock el primer any que anava, en plan superfeliç, no sé què, em vaig posar mona, o sigui, jo crec que el primer cop que vas a un festival no saps el que vas. Sí, però que vull dir que t'agrada anar mona, després ja vas tirada. Jo sí, a mi em feia il·lusió. Jo anava de darrere, literalment. Ja, no, jo el primer cop em vaig posar el meu top preferit, no sé què, vale, jo vaig anar allà, bueno. Tocava, crec que va ser el Canet Rock del 2019, crec, o 2018 o 2019, no me'n recordo. Tocava Doctor Prats, vale? Tocava quan encara era de dia i es va anar fent de nit. No sé, crec que tu vas anar al següent Canet Rock. Bueno, és igual. Pot ser possible. Crec que sí. Això, vale? Llavors era quan Doctor Prats, o sigui, quan hi havia el boom de la cançó de "T'has cortat la camisa, que arriba la calor", vale? I llavors estàvem tots esperant aquesta cançó, aleshores tots ens van treure la samarreta, en el meu cas el top, que duia, i o sigui, vull dir, portar sostens a sota. Bueno, i si no, pot ser el que vulguis. No. I clar, vale? I tots així, vale. Llavors, va acabar la cançó i jo vaig veure la meva amiga que s'havia tret la samarreta que se la lligava a la rinyo, vale?
Però clar, jo portava un top de merda i a mi se'm va acudir lligar-lo també a la Rinyo. Jo me'l vaig lligar, jo vaig entrar a les olles, no sé què, i llavors la meva amiga va posar-se la samarreta, se la treu, se la posa i faig així, i no hi havia res, vale? No hi havia res. Aleshores, clar, ja era de nit en aquell moment, jo amb la llanterna, així per Canet Rock, Sí, clar, vinga, parant a trobar a alguna tothom aquella que terra, gravava, saps? ja. I jo dient-li a la gent, si veus un top de flors, és meu, vale? Bueno, total, òbviament no el vaig trobar, em vaig haver de comprar una samarreta. Aleshores, si algú Que estava... és la que tens de Canet Rock. No, bueno, em vaig comprar la de Zoom. Ah. Perquè vale. vaig dir, l'he perdut a Doctor Prats, no em compraré la samarreta de Doctor Prats a sobre, saps? Home. Pobres. Bueno, tenen el la cas. culpa. Molt, la llamada, va. El cas, això, que si algú estava al Canet Rock de 2018 o 2019, no sé quin any era, i es va trobar un top de flors, vale? Ja el trobaràs. Potser sí, jo crec que està enterrat al Canet Rock, però bueno, si algú el té a casa seva, que me'l doni, vale? Si algun dia fan una expedició de fòssils i troben un top, Exacte. és Un el fòssil de Marina. top, Marina Marcel, 2019. Meu, vale? Era un top, és que a més era maquíssim, bueno, a mi m'agradava molt. Vale, Era de color Marina. negre, blau Marina, marí. supera-ho. No, és que no ho superaré, perquè a sobre el vaig perdre i tothom dient-me ai, Un dia te'l era regalem. molt maco. No, ja no està, l'he anat a buscar molts cops a la botiga, aviam si el tenia. No, però era en sèrio, és de color negre o blau marí, no me'n recordo, vale? Ah, vale. Pues hi ha una Tenia- petita diferència entre negre i blau marí. Fosc. Floretes de color blanques, vale? O sigui, moltes. Llavors, aquí es podia fer, o sigui, a la part de l'ombro es podia fer el nus, vale? O sigui, un llacet. I aquí era com així, com Tu apretadet creus que la aquí, però persona molt que el té allargat. te'l tornarà? No, perquè segurament s'ha enamorat del top, però bueno, si algú el té, sisplau, jo Dubto, el vull. una cosa, o sigui, Ai, jo perdona. vaig a Canet Rock, perquè que hi he anat, i veig un top al terra, sincerament, no l'agafo. Bueno, Sí, si tampoc. algú el va agafar, El terra Espero que com no l'hagi està? venut Com et pel queden les Vinted. sabates? Ja. Com, o sigui, Està enterrat. Aquell top, segurament està enterrat. és Però que si potser algú el té, està sisplau... amb forats, L'hauran trencat. tirat, Ai. Està desintegrat, aquell Si top. algú el té, sisplau. Els organitzadors i organitzadores del Canet Rock, Marina, avança. automàticament... Següent, ja està. No, si No, algú no. el té, sisplau. Pots ficar la que me'l contra, doni. Avança, Marina. El passat és el passat, hem de viure. No, el no ho present. superaré mai. No ho superaré mai. L'aquí i l'ara. Com anem? Ai, perdona, fatal. Molt malament, la veritat. Vinga, Heu fet sí. dos cadascuna? Sí, ja ha faltat tu la que tu vulguis. Triar. Vale, sí, la segona és una merda perquè és la primera vegada que em vaig basar en una noia. Tampoc és molt important. I al final tothom té una primera Sí, vegada, d'això i al final, bueno. I la tercera és que mai oblidaré la primera vegada que vaig escoltar música de veritat. O sigui, conscientment, de dir vaig escoltar música. O sigui, me'n recordo perfectament d'entrar al YouTube per primer cop i que em sortís la cançó de... com es diu? De On the Floor, de Jennifer López i Pitbull. Però una cosa és que jo no sabia, o sigui, mai m'oblidaré d'estar allà a l'habitació aquella i que sonés una cançó. Em vaig obsessionar durant molts mesos amb aquesta cançó, però és que la primera cançó que vas escoltar de veritat. O sigui, el típic que vas al cotxe i tal, no. Conscientment vaig escoltar-la i és que mai m'oblidaré. Parece que sí, aquesta cançó, saps? Sí, Ja, sí. és que cada vegada que l'escolto és en plan, Random. hòsties, és la meva primera cançó. En Sí, plan, tipus, no sé. pues això, la primera vegada que vaig escoltar una cançó i em vaig descobrir que podia escoltar la que volgués. A mi Què m'està passant? O sigui, Ja. que fort que puc escoltar música, tio. Ja, però és que jo gravava a la ràdio. Ala, Saps? En no plan... he fet mai això. Jo, en plan, sí. Sí. Diu com si m'està fent normal. Sí, segur que moltes persones ho fan. Pot ser. Com no podíem com descarregar-nos cançons i tal, no sé què, doncs jo gravava a YouTube o en plan la ràdio quan estava sonant, saps? Per després poder-ho escoltar. Perquè no m'ho sabia descarregar. Jo això no ho he fet mai. Jo el que sí que me'n recordo és, clar, o sigui, jo només escoltava música al cotxe quan era petita. Llavors, clar, jo escoltava cançons en anglès, perquè les posaven en castellà o en anglès. Jo no tenia res en anglès, ¿vale? I jo un dia, reflexionant, jo pensava... Sí, jo pensava... No, però és que una cosa és fort això, ¿vale? Perquè jo pensava...
els anglesos escolten música en la seva llengua. Jo també ho vaig pensar, això. I jo vaig pensar, i per què no hi ha cançons en català? I després ja vaig descobrir que sí que hi havia cançons en català, però que en aquell moment no es posaven a la ràdio. I clar, i va ser o sigui, jo em vaig obsessionar amb 8, perquè va ser el primer grup que jo vaig descobrir que cantava en català, saps? Després hi ha teràpia de xoc i tot això, però em vaig obsessionar perquè va ser com, hòstia, que sí que hi ha cançons en la meva llengua, saps? No sé, va ser random. Sí, ja al principi, quan escoltes anglès, hi ha cançons que sí, me les vaig aprendre quan no sabia anglès. Ja, és que avui dia no sé pronunciar-les amb l'anglès correcte, o sigui, continuo pronunciant-les com les pronunciava abans, saps? En plan, de que no sé què diu. És graciós. Sí. Però bueno, ja, és que això de la música en català realment sona aquí. Per desgràcia, i molt poc, també, perquè... Cada vegada més, perquè hi ha... Sí, cada vegada més, però igualment costa. Ja, costa molt, o sigui, si no és... Clar, perquè al final la ràdio, si no és que sigui molt centrada en segons quina temàtica, és molt més comercial, molt més pop. Llavors, si no fas pop, no et posa, moltes vegades, però perquè no és d'aquesta temàtica. Clar. Vale, nenes, jo crec que ens hem passat una mica. Sí, bueno, sempre se'ns ha anat una mica la olla, però ha sigut molt guai. Sí, és que hem fet reflexions, hem fet una mica de tot, hem evolucionat. És que som bastant impro-show. Ja, jo no era la meva intenció, jo tampoc, però bueno, la intensitat sempre m'ha sortit de dins. Però bueno, això, les primeres vegades, al final això no s'oblida ni és divertit i que és molt més enllà que el sexe. I que sempre hi ha primeres vegades, o sigui, tot i que no siguin petites, que també està com molt relacionat a quan ets petit o petita, que realment sempre hi ha primeres vegades a tot. Sí, potser quan ets més petites són com més impactants perquè és com que tens més desconeixement de tot, però realment quan ets gran també t'ho has d'aprendre com algo que potser no tornes a disfrutar d'aquesta manera, saps? No som conscients, jo crec. No. Anem fent com coses No som conscients. Potser aquí uns anys ho diem, en plan, quan tenia 20 anys vaig fer això per primera vegada. I que se li donen importància a coses. I les últimes vegades igual, També. Fas una cosa l'última vegada i no ho saps. Les primeres i les últimes vegades. Sí, jo, per exemple, quan vaig fer la meva última competició de tipus... No ho sabies, aquesta serà l'última. Sí que ho sabies. No, sí, al final, després vaig fer més, saps? Però aquesta és l'última tu sola. És que és veritat, va ser dur. Ets menys conscient quan és l'última vegada i quan no ho saps. Ara ho penso i dic, hòstia, he tingut moltes últimes vegades que no sabia que era l'última vegada que anava a fer una cosa. Però bueno, sí que intenses, no? Estem, bueno... Sí, ja que anem, que plorarem. Però bueno, si voleu comentar-nos les vostres primeres vegades o les últimes, ara que estem parlant d'això, ens faria molta il·lusió escoltar-vos i saber... I saber, sí. Sí, saber de vosaltres. Sí, perquè és molt curiós, en plan, el que desperta això, saps? O sigui, hem arribat a anècdotes, com a descobriments de què et vols dedicar a la vida, saps? Moltes coses, sí. Llavors, és un tema que abarca moltíssimes coses i ja està xulo parlar. Us animem que el parleu amb el vostre grup. Que la Marta està tocant una teta. Estic tocant una teta, vale. I sempre m'ha fet gràcia això. Sempre toco les meves. I què fa? Tocant tetes, vale. Doncs ja està, doncs moltes gràcies per escoltar-nos. Seguiu-nos a les xarxes. A Instagram, TikTok, Twitter. I aquí estem. I aquí seguim. Sí, seguirem. Ens veiem d'aquí 2 setmanes un altre cop. Exacte. I a veure de què parlarem. Surprise. Adéu.